Pues bueno, és la desena edició de la cursa i és el quart canicross que pertany dins el circuit dels canicross de les Terres de l'Ebre. Enguany estem molt contents perquè és la desena edició. La veritat és que el tema del temps no ens ha arribat a acompanyar molt perquè portem unes setmanes de moltes pluges i això ha comportat de que el barranc que nosaltres tenim aquí, que bàsicament la cursa va molt pel voltant del mateix barranc, baixa aigua. I això en el tema d'infraestructura ens ha complicat molt i ha comportat de que, bueno, de que fins ahir doncs, vam haver de fer unes petites modificacions del circuit perquè si no, no el podíem fer. Estem contents perquè en general les curses estan patint una davallada de públic i en el nostre cas hem seguit consolidant-nos en les 300 persones, vale? 300 participants que estan aglutinats dins de les tres modalitats que fem, en aquest cas el canicross, que tindrà unes 40 participants, la cursa, que estem als 60 corredors, i el resto que és la marxa. La marxa és el que per a nosaltres és l'insígnia, per dir-ho d'alguna forma, perquè és on participa el gros de la gent del poble. Bàsicament tenim alguna persona del País Basc, tenim algú també de la Comunitat Valenciana, però sol ser o dels pobles colindants, bàsicament el gruix, i algú com a molt de 100 quilòmetres a la redona, no molt més. Sí, nosaltres creiem que el fet d'estar dins del canicross de les Terres de l'Ebre i tal, del circuit, ens ajuda molt en el tema del canicross. Però també cal tindre en compte que les edicions anteriors que havíem fet de canicross sense estar dins del circuit ja teníem una alta participació. Pensem també que és una cursa que la gent que la montem ens maneja molt durant tot l'any, la tenim considerada de low cost, la inscripció són 5 euros, el preu és molt per baix de tots els preus que hi ha de les altres curses, però bueno, val a dir que tenim un aport important de l'Ajuntament i a banda també de que l'equip que formem la Junta que s'encarrega de la cursa se maneja durant tot l'any per aconseguir diners, sponsoritzacions, etc. Bueno, jo invitaria la gent a que s'inscrigués en aquesta cursa per a conèixer una cosa diferent. És una cursa de mitja muntanya i que està aprofitant 100% els camins i recorreguts que té el poble com a minuts. Enguany, degut a aquestes pluges i tal, no passem per la Foia, però la Foia és un lloc d'interès natural que tenim al poble, molt important, a la qual totes les altres edicions han passat per dins, que és, pot ser un dels atractius que té la cursa. I també a la vegada aprofitem i passem per la Serreta de Freginals, que és on hi ha una representació molt important de les barraques de pedra seca. Sí, pues bueno, som de Santa Bàrbara i avui fa un any que fem curses. L'any passat va ser la primera vegada que vam córrer canicross i mos va quedar l'espineta perquè, clar, és el poble veí i vam quedar segons, molt ajustats, els primers. I ara portàvem un temps entrenant pel terreno, tot i la incertesa de si plovia, de si no plovia, de si es feria i tal. Mos ha sortit prou bé i, bueno, contents del resultat. Hem guanyat la cursa i a seguir guanyant. Primer que res, el gos té que tindre un any. Quan Rei va fer un any, vam intentar apuntar-nos al circuit, el que passa que ell fa l'any al febrer i el circuit comença al novembre i vam dir, bueno, posar el següent. I bueno, jo sempre he sigut un amant de l'esport, sempre he corregut, tant per asfalt com per muntanya, i al tindre un gos pues, que estèticament està preparat per això pues, i físicament està molt fort, pues, vam decidir fer canicross. Molt content, sí, l'any passat vam quedar primers del circuit de canicross de Terres de l'Ebre i enguany l'objectiu és repetir a veure si es pot, si tot va bé.
sí, la primera vegada que he vingut, en un company que ve tots els anys, i m'ha dit, va, vine i farem la cursa. I damunt, jo sóc més d'asfalt, però bueno, com és bastant ràpida això, dic, va, doncs, mos apuntarem i a veure què tal. Sí, la veritat que molt bé, l'organització molt bé, està tot molt ben senyalitzat, m'ha agradat, la veritat. No és molt muntanyera, que a mi m'afavoreix, però és bé, content, molt content. A veure, n'he corregut poques, n'he corregut el 10.000 de Ulldecona i ja està. I jo sóc més d'asfalt, a mi me tira més els 10.000 i els 5.000. Però bueno, per vindre a entrenar això, els trails i això també està molt bé, la veritat. M'agraden. No havia fet mai canicross, és la primera vegada, i aquí tampoc havia fet mai la cursa. Molt bé, molt bé. I amb el temps que havia, el fanguet i això, molt bé. Bueno, és una cursa molt ràpida i amb un terreno pues, que és molt pla i així, encara que hi ha asfalt, que també fa anar més ràpid, i la veritat que ell m'ha estirat molt i això, i molt bon temps, tot perfecte. Bueno, intentarem estar a l'Aldeia el 23 de desembre, al canicross, i de mentre igual fem alguna altra coseta per mig. Ara feia unes 3 edicions que no participava, és la segona vegada que participo i em va agradar molt la primera i enguany que hi havia l'oportunitat pues, hem volgut repetir. Sí, bueno, enguany quasi totes les que he fet han sigut les del circuit de Running Series de 10 km i es van acabar la setmana passada i aquesta bueno, té un perfil de muntanya que a mi també m'agrada molt, abans inclús era el que més tocava i al ser també unes característiques una mica light, des de muntanya, pues, bueno, hem volgut provar. Sí, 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 està molt bé, vull dir, he xalat molt, a més a la cursa, estava una mica enfangat, però bueno, no feia gens de, ni de calor ni de fred i bueno, m'ha agradat molt, el recorregut és molt xulo. Bueno, és un recorregut de muntanya, però bueno, d'aquí de les nostres muntanyes, que tampoc ens trobem grans pujades, grans baixades, és un recorregut xulo per fer muntanya, però a la vegada per portar un bon ritme de carrera.